36 minuts. En aquesta hora tenim la primera comunicació des de dia. És amb el primer tinent de Baldes, l'Ajuntament de Palma i regidor, entre altres àrees, de cultura i de turisme. És el senyor Javier Bonet. Molt bon dia. Molt bon dia. Què tal? Gràcies per estar amb nosaltres, per atendre la nostra criada. Bé, en principi li volia demanar per aquests premis a Ciutat de Palma, lliurament que es va fer aquest dissabte en el Teatre Principal, un dels actes principals també d'aquest programa de festes del patró de ciutat, i una convocatòria que enguany ha suposat un rècord de treballs presentats, en 2.628, justament quan aquests premis s'han tornat a obrir a la llengua castellana, no? Sí, la veritat és que han estat un gran premi Ciutat de Palma. Nosaltres, com a corporació local, estem molt, molt agraïts per totes les mostres d'afecte que tothom ens ha mostrat després de la gala i després de la qualitat dels premiats. I com bé deies, és un èxit i ha estat un èxit també perquè per primera vegada, després de molts anys, no han estat un premi excloents. Aquí tothom que ha volgut presentar-se, xerri la llengua que xerri o escriguin la llengua que xerri, ha pogut presentar-se sense problema i, de fet, per primera vegada han tingut un premiat que casualment era d'Argentina, en novel·la, i després de poesia en castellà era madrileny. Per tant, no hagués passat mai això amb uns premis com eren aquests 8 anys passats. Quina opinió li mereixen a vostè aquestes crítiques d'alguns sectors del desembre, no? Que diuen que obrir això a la llengua castellana en el final és devaluar aquests premis i que perdin qualitat. Jo el que li he de dir és que el que pensam és que tenir un premis més importants, un premis més grans, un premis més oberts al món i fer que més gent tingui més interès per aquest premi, l'únic que fa és posicionar els Premis Ciutat de Palma encara més a dalt de lo que ja estaven. Per tant, pensam que ha estat una gran opció aquesta, d'obrir aquest premi a tot el món, i pensam que el resultat ha estat meravellós, perquè, com ha dit, quasi s'han duplicat les persones que s'han presentat per aquest premi. Vostè també és el regidor de l'àrea de turisme. Aquesta setmana és una setmana important, com deia abans, amb la celebració de Fitur a Madrid. Amb quina proposta acudeix Palma, ciutat, en aquesta fira de Fitur? Enguany ens presentem a Fitur amb un projecte clar, que és Palma com a capital gastronòmica. Tenim molt de projectes que poden presentar, però pensam que és important treure pit d'aquestes infraestructures gastronòmiques en general, perquè aquí hi caben restaurants, hi caben bars, però també hi caben els mercats o hi cap el producte local. Tot el que està relacionat amb la gastronomia de Palma és un producte de primer nivell, és un producte del qual nosaltres volem treure pit, perquè hi ha moltes famílies implicades i perquè, a més, estem donant un servei que és de primeríssima qualitat. Per tant, anem amb aquest producte, que es posiciona a Palma com a capital gastronòmica. Doncs, veurem, perquè és una setmana, com deia, important. Palma amb aquesta proposta com a capital gastronòmica. El govern també que tenia l'oportunitat de parlar amb el Consell de Turisme dijous, també ens expressava aquest missatge, aquesta proposta, aquesta estratègia que vol dur el govern, també per part del Consell de Mallorca, com deia, setmana important des del punt de vista de la promoció turística per les nostres illes amb aquesta cita de Fitur a Madrid. Senyor Javier Bonet, primer tinent de Balde de l'Ajuntament de Palma, gràcies per atendre la nostra cridada, molt amable, i que tingui molt bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Una ferrada. Que vagi bé. Un salut.